Molt honorable president, honorable vicepresident, diputats i senadors, honorable senyor cònsol, amics i amigues. Permeteu-me que us adreci unes paraules en nom de la Junta de l'Associació Patriòtica Catalunya 1140. Les circumstàncies han volgut que ens trobem avui en aquest espai dotat d'una càrrega històrica tan extraordinària. A pocs mesos d'haver commemorat el 75è aniversari de l'afusellament, a pocs metres d'aquí, del president Lluís Companys. També de la creació, un any i escaig abans, al maig de 1990 a París, del Front Nacional de Catalunya, nascut amb l'objectiu de construir un front patriòtic unitari que aplegués tots els partits nacionalistes en lluita contra el règim victoriós del general de l'exèrcit espanyol, Franco. Aquell front patriòtic, del qual som hereus, va néixer fa 3/4 de segle, amb dos propòsits ben clars. Muscular la lluita, és a dir, disposar d'un instrument organitzatiu eficient per encarar la resistència. I fer-ho des de l'independentisme, com a eix central, i cap a la independència, com a única opció veritable d'alliberament. Encara que les circumstàncies de la derrota a la guerra del 36-39 marcaren profundament aquell naixement del front, el seu no era un esforç original. Des de fora, i just aprovat l'Estatut de Núria de 1932, el Comitè Llibertat de Buenos Aires, aparegut en la gran onada independentista dels anys 20, feia el següent estat de la situació. Ni aquest estatut migrat no satisfà els nostres anhels patriòtics, ni els hauria satisfet tampoc el que Catalunya plebiscità. Mai no hem hipotecat els nostres ideals alliberadors a la concessió d'una autonomia més o menys àmplia. Entenem que el problema de Catalunya és problema de sobirania, i mentre la nostra pàtria estigui lligada a la voluntat d'un altre país, lluitarem sempre per a fer possible la seva emancipació, la seva total independència. No entenem altra mena de convivència que aquella que deriva de la lliure voluntat de cadascú. I encara el manifest rebrava el clau, tot just en els paràgrafs finals del manifest. I deia: som separatistes per convicció i perquè els fets d'aquests últims anys ens han demostrat que no hi pot haver concòrdia ni avinença amb Espanya sense una prèvia desintegració de Catalunya de la seva sobirania. Demà que puguem arreglar la nostra vida nacional sense imposicions ni ingerències estranyes, no cercarem l'aïllament rebec. Ens procurarem el contacte i la germanor internacional, perquè entenem que els pobles, com els homes, s'estimen més a força de tractar-se i de respectar-se, i no pot haver respecte ni amor allà on no hi ha justícia, allà on predomina el criteri absurd, primitiu, incívil de la força per damunt del dret. Sembla ben bé que això que acabo de llegir ara sigui actual, però parlem de novembre de 1932. Perquè són més de 100 anys de lluita a l'independentisme polític. Permeteu-me l'incís. Per això no podem consentir que, en el seu afany de guanyar-hi temps, l'actual unionisme ens recordi que Escòcia ha estat molt de temps esperant. Com bé sabeu, la majoria dels que m'escolteu, la nostra associació, formada fa una quinzena d'anys a partir del nucli d'antics militants dels joves del Front Nacional de Catalunya, ha tingut com a enorme permanent, a més de fer justícia a la memòria del vell front, el propòsit, com aquell, de fomentar l'acció unitària de totes les organitzacions independentistes. És per això que ens vàrem integrar ràpidament com a associació a l'Assemblea Nacional Catalana, l'estendard actual, des de la societat civil, d'aquest esforç d'unitat. Aquells dos propòsits inicials del front, enfortir instruments organitzatius eficients i posar-los al servei de l'independentisme com a única via per guanyar la llibertat, són justament els mateixos mèrits que fan mereixedors els nostres dos guardonats d'avui de la 8a medalla Pau Claris. Sense menystenir cap ni un dels 7 anteriors premiats, podem dir que el premi arriba avui a la seva plenitud de sentit. El president Mas i el vicepresident Junqueras simbolitzen per nosaltres aquest doble objectiu del front.
Començaré pel president Mas. A base d'escoltar i contrastar la determinació de la gent, representa, del braç de moltíssima altra gent que també ha estat clau, i si m'ho permet faré una metàfora marinera, el viratge decisiu del vaixell principal del catalanisme durant les darreres dècades. Convergència i Unió cap a l'independentisme. Si haguéssim de posar una data, com per al conjunt del país, la conferència Dret a Decidir Catalunya sense límits de 2005. Contemporània de la gran frustració estatutària, podria considerar-se un punt de partida. Amb la voluntat de convertir-lo en el millor instrument per guanyar la llibertat des del seu espai polític propi, el president Mas ha encapçalat durant els darrers 10 anys un gran corrent central de gent. Alguns ens acompanyen avui aquí, que ha portat el seu partit a una renovació organitzativa total i a una sòlida definició independentista que fa poc més d'una dècada era difícil d'imaginar. Sobretot pensem que hauria de ser difícil d'imaginar per al Fernández Díaz. I ara seguim amb el vicepresident Junqueras. Ell representa també l'esforç de molta gent per renovar el vell partit de Macià i companys i fer-ne un instrument endreçat al servei de la independència des de l'ampli espai socialdemòcrata. Triat europarlamentari independent 2 anys abans, al setembre de 2011, el vicepresident Junqueras va ser cridat al rescat a ocupar la presidència d'ERC, després de la caiguda electoral del partit a les eleccions municipals de maig d'aquell any. Calia redreçar anys de permanent sectarisme i divisió interna, de caïnisme i xort. Avui ERC torna a ser una eina sòlida al servei del país. Així doncs, amb els millors instruments de nou afinats, una meravellosa unitat d'acció a través de Junts pel Sí va fer possible el passat 27 de setembre que a hores d'ara gaudim d'un mandat fort per exercir en els propers mesos la plena sobirania. Confiem en el Parlament i en el Govern. Davant del moment més important de la història contemporània de Catalunya, estem convençuts que al capdavant hi aniran els millors, els que no s'arronsin, i nosaltres hi serem just al darrere. Però, com va succeir al Bellfront, ben aviat assetjat i perseguit pel franquisme, la trajectòria dels guardonats ens indica que fins i tot abans de l'exercici ple de la sobirania ja ha arribat el temps de la repressió. De part d'un regne d'Espanya on la democràcia és només una crostra a sota de la qual no triga a revelar-se el país de sempre, autoritari i al·lèrgic a la pluralitat. El president Mas i el vicepresident Junqueras representen també, doncs, tots aquells patriotes d'abans i d'ara que han estat objectiu de les clavegueres de l'Estat. Ben aviat, el president Mas, acompanyat de 3 antics membres del govern, haurà de seure davant d'un tribunal en resposta al procés participatiu del 9-N, amb l'objectiu d'advertir-nos que no pensen tolerar cap resistència a la imposició per la força de l'ordre establert. Cap dia d'independència més com aquell. Com deia el manifest del Comitè Llibertat, que us he llegit abans, amb el criteri absurd, primitiu i incivil de la força per damunt del dret. Perquè, parlem clar, avui el nostre país pateix un règim il·legítim, més enllà fins i tot del nostre dret a l'autodeterminació inherent com a nació que som. Tot i que la mateixa Constitució espanyola del 78, que ens llencen al cap cada dia, preveu que els catalans hem d'aprovar el referèndum al nostre marc legal d'autogovern, se'ns aplica des del 2010 un estatut d'autonomia decidit a Madrid, sense cap assentiment popular. Aquesta mancança greu de legitimitat, que els partits espanyols no estan en absolut disposats a esmenar, tot i la demanda multitudinària dels catalans al carrer i a les urnes, justifica per si sol el camí que hem d'emprendre. Són ells qui han trencat el suposat pacte constitucional. Els que aneu al capdavant, doncs, teniu el deure de retornar la plena legitimitat popular a la governació de Catalunya. En el camí costerut d'aquests propers mesos tindreu la majoria del país al darrere
per la nostra lluita en els principis democràtics fonamentals. Us tenim confiança, perquè ja heu arriscat molt fins ara. Sabem que triareu el millor camí, el més solvent, i no dubteu mai que molts de nosaltres, almenys tots els que som aquí i molts més, serem al vostre costat per a defensar-la entre tots quan proclameu finalment la llibertat. Moltes gràcies. I visca Catalunya!